Hola, sóc el Paco Ramos, el director d'Ocupació de Barcelona Activa, l'empresa municipal de l'Ajuntament de Barcelona. En primer lloc, agrair la invitació a participar en aquesta experiència innovadora de jornada al voltant de la reflexió sobre el rol del món local en la reactivació econòmica. Bé, jo crec que és evident que la primera activitat que hem fet tots des de tots els àmbits del món local ha estat intentar col·laborar en la mesura de les nostres possibilitats per ajudar aquells que estaven en primer front de l'emergència sanitària i social, en les residències, per exemple. Des de la producció de mascaretes, ajudar a trobar perfils per cobrir llocs de treball en àmbits com l'atenció a les persones, la salut, el comerç. Bé, i crec que en aquests moments, en aquesta fase, ens trobem amb dos grans línies de treball. La primera és la diagnosi, i l'anàlisi i la prospecció. I la segona, la planificació. Ara és el moment de veure què és el que està passant i què és el que pot passar en matèria de creació o destrucció de llocs de treball, si els resultats d'aquest instrument tan interessant com han estat els ERTOs acaba sent el manteniment dels llocs de treball o al final hi ha alguna destrucció de llocs de treball i si aquesta es produeix, com tot sembla indicar, per sectors, perquè alguns han estat més afectats per la crisi, per exemple, tot el que té a veure amb hoteleria i restauració i alguna part del comerç, i també identificar quins col·lectius han estat els més perjudicats, per exemple, en aquest cas concret, els joves o la gent en situacions precàries en el mercat de treball. Per tant, dic, primer, anàlisi prospectiva per veure com podem aquilatar la magnitud del que ens pot venir a sobre. I després una certa planificació. Planificació per definir les estratègies i els serveis i programes que podem definir per reactivar de forma més ràpida possible l'economia i per fer coses que potser hauríem d'haver fet fa molt de temps, com és apuntar cap a aquells sectors que pensem que haurien de ser estratègics per a les nostres ciutats, que són d'alt contingut de valor afegit, per el coneixement, per exemple les TIC, o perquè són d'aquells que són difícils de deslocalitzar, per exemple, la provisió dels serveis de l'estat del benestar, com la sanitat o l'educació o els serveis socials, que s'han manifestat molt rellevants a l'hora de mantenir els llocs de treball i que a futur ens haurien de dotar de llocs de treball i de recursos per mantenir una bona provisió de serveis a les persones. De fet, nosaltres a l'Ajuntament de Barcelona hem fet un anàlisi shift share comparant l'estructura ocupacional d'aquests sectors als països del nord d'Europa amb els de Barcelona i Catalunya i hem identificat que si tinguéssim la mateixa estructura ocupacional que tenen els països nòrdics en aquests sectors podríem crear de l'ordre de 100.000 llocs de treball. Per tant, jo crec que això és molt important apuntar als sectors que pensem que haurien de ser estratègics en el nostre futur. I després definir plans per arribar a que aquests esdevinguin referents, ja sigui la biomedicina, la logística, l'energia, l'economia circular o l'atenció a les persones. Bé, això ens hauria de fer pensar que malauradament per impulsar aquest tipus de sectors en alguns casos més que en altres fan falta recursos dels quals el món local no té ni capacitat perquè no té les competències en matèria de tributació i a més caldria uns marcs reguladors que moltes vegades estan en les competències d'altres administracions. Per tant, jo crec que cada vegada és més rellevant avançar cap a models de governança, de disseny de polítiques en què
la competència no sigui tan rellevant com ho ha estat fins ara i que col·laborin diferents nivells d'administració per tal d'atendre a les necessitats de les persones en territoris concrets, ja siguin locals, regionals, autonòmics o estatals. I amb dos elements addicionals, i amb això acabaré. És molt important tenir bons sistemes d'informació. Ja hem vist el que ens passa quan no tenim molt bona informació i és que donem pals a sec. I un altre element és avaluar. Veure quins resultats en termes d'impacte tenen les actuacions que fem, ja siguin socials, sanitàries o, en el nostre cas concret, ocupacionals. Jo crec que hem d'avaluar molt més del que fem per després una millor utilització dels recursos que ens permeti ajustar molt millor a les necessitats de les persones, les empreses i els territoris. I això seria tot. Moltes gràcies.